Soc la Èrica. Soc d'Espanya, soc espanyola i visc a Barcelona. La meva ciutat és gran, amb moltes activitats. Jo tinc 38 anys i parlo castellà, català, anglès, alemany i una mica de xinès. La meva família també viu a Barcelona. Aquesta és la meva amiga Andrea. Hola, sóc l'Andrea, jo també visc a Barcelona, tinc 19 anys i m'agrada ballar, cantar, escoltar música i els idiomes. I a ti què t'agrada, Èrica? A mi m'agrada molt llegir, sobretot llibres d'història. M'agrada també ballar i m'agrada molt sortir a menjar amb les meves amigues. Quines llengües parles? Jo parlo castellà, català, anglès, una mica de xinès i de Corea. Adeu! Adeu!